Avui ens trobem a la Capella de la Sapiència de la Universitat de València. La capella la va construir el 1498 Pere Compte, el mateix arquitecte responsable de la Llotja de València. Però el segle XVIII va ser reconstruïda del tot amb un estil barroc. Cal dir que no servia únicament per a actes religiosos, sinó que també acollia oposicions a places de la universitat, concessió de graus i debats oberts a tot el públic sobre matèries com filosofia, teologia, medicina, ciència o dret. I precisament estic llegint un llibre molt relacionat amb la filosofia, la teologia, la medicina o la ciència, com els debats que acollia la capella. Devots i descreguts, d'Adolf Tobeña. El subtítol del llibre ja n'indica el contingut. Biologia de la religiositat. L'autor es pregunta si la religiositat és només un producte social o si té alguna base biològica. Hi ha substàncies i circuits localitzables dins el nostre cervell i la seva química neuronal que expliquen el sentiment religiós? Llegiu el llibre, perquè les respostes són ben estimulants. I ara que ens trobem a la capella i que parlem de localització, abordarem l'ús de les preposicions a i en per a indicar situació. Per a la localització, en quin lloc es troba o ocorre alguna cosa, cal usar la preposició a amb noms propis de lloc i amb localitzacions introduïdes per l'article determinat, el, la, els, les. Avui ens trobem a la Capella de la Sapiència, a l'edifici del carrer de la Nau, a València. En tots els altres casos que no són noms propis o duen l'article, el, la, els, les, s'usa la preposició en. Ens trobem en una capella històrica de la Universitat de València. Ara fan concerts en moltes capelles perquè l'acústica resulta perfecta. A més, cal usar sempre en quan les localitzacions són figurades, encara que es tracte de noms propis o de construccions amb article determinat. Usarem en per a localitzar etapes vitals, textos legals i llibres i publicacions o fets històrics, que són marcs en què es localitza alguna cosa, però no físicament, o almenys no d'una manera literal. Així, diem, parlant d'etapes vitals, en la vida, en l'adolescència, o, referint-nos a marcs legals i publicacions, en la Constitució, en l'article 21 o en la Bíblia, en la pàgina anterior. O, si es tracta d'actes, com en la reunió, en l'entrevista, o en fets com en la guerra, en la batalla. Així, direm, en el concert que fan a la Capella de la Sapiència interpretaran obres barroques. En el llibre Devots i descreguts s'analitzen les bases biològiques de la religiositat. I recordeu, per a més informació, consulteu la Gramàtica 0.